Miquel Buch, perquè avui, l'endemà d'aquest aniversari, d'aquests 40 anys de la Constitució, estem parlant i molt d'aquests aldarulls, d'aquests incidents que van deixar una trentena de ferits, segons el Servei d'Emergències Mèdiques, i 3 detinguts a Terrassa i a Girona arran de les càrregues policials en aquestes dues manifestacions. Entre els ferits, com dèiem, hi ha la diputada de la CUP, Maria Sirvent. I d'això en volem parlar amb Miquel Buch, conseller d'Interior. Bon dia i gràcies per atendre'ns. Bon dia. En primer lloc, senyor Buch, volia que em confirmés o m'actualitzés les xifres tant de persones detingudes arran de la jornada d'ahir. Bé, les xifres crec que les hem donat. No s'allunyen molt del que vostè ha explicat i la veritat és que s'han deixat sense efecte aquestes detencions. Vol dir que aquestes persones han pogut tornar cap a casa? Ho fan amb algun càrrec, amb alguna acusació? Bé, forma part de la instrucció del procés i, per tant, doncs, forma part de tot el procediment que ara mateix jo no li puc detallar. De la xifra de ferits, n'hem tingut diferents versions. Hi ha qui parla d'una trentena, i aquí eleva la xifra a 40, en el cas de la CUP. La conselleria, quina xifra tenen? Sí, els números que tenim nosaltres sempre són inferiors, perquè nosaltres els números ens els dona el SEM, el Sistema d'Emergències Mèdiques, i són les actuacions que tenen in situ, i no els trasllats que hi puguin haver-hi, diguem-ne, individuals cap als centres hospitalitaris o cap als centres d'atenció metge, no? Per tant, diguem-ne que els números que tenim nosaltres sempre són inferiors, però són els que són atesos in situ i són sempre facilitats pel SEM. Mossos d'Esquadra, una vintena van resultar ferits? No arriba, però sí, la xifra gira l'entorn d'aquí. Hem tingut dos trasllats concretament a centres hospitalaris per lesions més greus, i per tant, doncs, aquest número sí que jo li puc facilitar. Quin tipus de lesions són aquestes més greus, conseller? Bé, doncs, miri, no li puc detallar la lesió greu concretament. En el cas de Girona recordo que era, crec que era una mà trencada, i en el cas de Terrassa no li puc detallar concretament, però crec que era la cama o el genoll. Conseller, l'actuació d'ahir dels Mossos d'Esquadra va ser la correcta, la que havia de ser? Bé, ahir el que vam fer els Mossos d'Esquadra no deixa de ser evitar un enfrontament violent entre grups antagònics. Hi havia una manifestació i una contramanifestació que volia penetrar i enfrontar-se violentament els uns contra els altres. Per tant, el que van fer els Mossos d'Esquadra va ser separar amb una línia policial, fins i tot a Girona amb dos cordons, separar-los aquestes ideologies antagòniques per evitar l'enfrontament físic, per evitar la baralla i per evitar la violència. Malauradament, hi va haver-hi un grup, el de fora, que va penetrar aquest cordó policial d'una forma violenta i els Mossos d'Esquadra van haver d'actuar utilitzant la força perquè no hi hagués aquest enfrontament. De fet, nosaltres, la competència de garantir l'ordre públic depèn de la Generalitat de Catalunya i, per tant, aquesta és l'obligació, en aquest cas, dels Mossos d'Esquadra. Dit això, algunes de les imatges que hem pogut veure tots, les que tenen el mateix cos de Mossos d'Esquadra i les que hem pogut veure a les xarxes socials i als mitjans de comunicació, doncs jo crec que no s'acaben d'ajustar als principis que corresponen a una policia democràtica i, per tant, doncs s'estan analitzant i es prendran les decisions que s'hagin de prendre en el cas que hi hagi la mala praxis per part d'alguna gent concretament. Expliqui'm a quines imatges es refereix concretament quan parla de possibilitat de mala praxi, conseller. No, jo crec que les hem pogut veure totes i s'estan analitzant. Jo ara no li puc xifrar una, perquè n'hi poden haver-hi diverses, n'hi poden haver-hi diverses, i per tant, doncs, a partir d'aquí, doncs, el que fem és fer l'anàlisi, que sempre es fa, perquè al cap i a la fi aquest país ha de tenir una policia democràtica i, per tant, doncs, ha de ser un sistema molt garantista. I, per tant, doncs, quan no s'utilitzen els principis d'oportunitat i de proporcionalitat, doncs, evidentment, s'ha d'actuar. I, per tant, doncs, totes les imatges s'han d'analitzar. Repeteixo, no només les que disposen els Mossos d'Esquadra, sinó les que disposen els Mossos d'Esquadra, les que hem vist als mitjans de comunicació i les que circulen a les xarxes socials, per poder analitzar tot el procés i tot el procediment de tots els agents. Vol dir que hi va haver alguns agents que no es van ajustar al protocol, que es van excedir en la seva actuació a l'hora d'aturar aquesta contramanifestació, tant la de Girona com la de Terrassa?
A simple vista de les imatges inicialment, podíem fer l'afirmació que fa vostè. Jo el que demano és que em facin tota la imatge envolvent, o sigui, saber el per què, saber quan, saber com, i a partir d'aquí doncs, prendre les decisions. És el que ens pertoca a nosaltres, no? No emetre un veredicte només veient un tros, sinó veient o escoltant les dues versions i llegint tots els informes corresponents. Però hi ha imatges, com les d'ahir, que doncs, jo comparteixo amb vostè i amb el mateix govern ho hem compartit, amb el mateix president ho hem compartit, perquè hi ha imatges que no s'ajusten a la policia que nosaltres pretenem o volem que hi hagi en aquest país i, per tant, doncs s'ha d'actuar amb fermesa. Parlar, per exemple, de la utilització de projectils d'escuma, això seguia els protocols previstos? Sí, els projectils d'escuma no deixen de ser una eina que va ser debatuda i aprovada pel Parlament l'any 2012, crec que va ser, i per tant doncs, és una eina més policial. Ara hem vist com a França doncs, utilitzaven mànegues d'aigua amb una pressió d'aigua determinada, gasos, i doncs, aquí, a Catalunya, el Parlament va dotar els Mossos d'Esquadra d'aquests projectils de foam, eliminant les pilotes de goma. Li preguntava per això, perquè, com sap, una diputada, la diputada de la CUP, Maria Sirvent, diu que va rebre un impacte a la mà d'un projectil d'escuma, de foam, quan estava ajudant una noia amb una ferida al cap. Això ho han pogut confirmar, que van ser aquestes les circumstàncies en què es va produir aquesta lesió? No, d'entrada, dir-los que jo ja vaig tenir una conversa amb la diputada ahir, just quan estava sent atesa, i per tant doncs, em vaig interessar pel seu estat de salut, i no vam parlar del procés en el qual havia succeït el fet, no? Per tant, doncs, només em vaig interessar pel seu estat de salut i es van posposar continuant a parlar posteriorment. Ara, dit això, quan s'utilitza qualsevol dispositiu o una llançadora de foam o quan, diguem-ne, uns agents de policia han d'emprar la força per defensar manifestants que estan al darrere seu, doncs, evidentment, tots els processos s'analitzen i en l'ús del foam també. Concretament, en el cas de Terrassa, hi havia doncs, moments en els quals contenidors encesos amb foc estaven sent llançats cap al control policial, i és per això doncs, que la policia va haver d'emprar la força, perquè estaven sent atacats la mateixa policia i segurament s'hi haguessin cedit els manifestants que hi havia a darrere seu. Manifestants, que deixi'm obrir un parèntesis, jo no comparteixo en cap cas la ideologia que estava professant, no? El feixisme no forma part de mi, és just el contrari. És més, jo sóc un dels antifeixistes d'aquest país, jo ja estic absolutament en contra del feixisme. Ara, jo em manifesto, jo puc cridar, jo puc manifestar-me i mostrar el meu enuig. Ara, utilitzar la violència, jo crec que hi ha un pas entre manifestar-se i utilitzar-se la violència, com vam veure ahir, que diguem-ne que aquest país no som d'aquesta manera de fer. Aquest país ens manifestem, cridem, però sempre ho fem d'una forma pacífica. És més, miri, vostès n'han fet referència ara, tenim presos polítics que estan exercint una vaga de fam i és una protesta absolutament pacífica. Aquesta és la nostra forma de fer, dels catalans, manifestar-nos pacíficament, democràticament i no exercint la violència. Per tant, jo el que demano també és que abandonem, diguem-ne, aquests postulats, aquests grups minoritaris radicals que l'únic que volen és exercir la violència, perquè després aquí tinguem processos en els quals doncs, donguin la raó al relat d'alguns estaments de l'estat espanyol, d'alguns grups polítics en els quals parlen que a Catalunya hi ha violència quan no és veritat. I segur, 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 que en el cas que hi hagués violència en aquest país, els presos polítics serien els pitjors, els que ens sortien més perjudicats. Conseller, diu que vostè hi va poder parlar amb representants de la CUP. No sé si, com vèiem en una piulada que es va fer ahir mateix, aquests representants de la CUP li van demanar la dimissió i què els va respondre vostè? No, jo hi vaig parlar amb la Maria Sirvent i vaig interessar-me pel seu estat de salut i ja li he dit, vam posposar a continuar-ne parlant del que fes falta. De fet, abans d'ahir estava parlant amb ella per telèfon del que succeiria ahir o del que havia de succeir o del que preveiem que succeís ahir. I ahir em vaig tornar a parlar amb ella, però em vaig interessar exclusivament pel seu estat de salut i ens vam posposar a continuar parlant. Evidentment, jo dono la cara avui davant de vostè, en el Parlament, amb els diputats, amb qui faci falta. Vull dir, el director de la policia va sortir ahir. No tenim cap tipus de problema de poder parlar i poder analitzar i poder autoexaminar-nos permanentment. Conseller, aquesta investigació interna que vostè ha dit que es farà, pot tenir repercussions de cara als agents que van participar en les intervencions d'ahir, tant a Girona com a Terrassa? És a dir, pot haver alguna sanció per aquests agents?
Bé, doncs això ho dirà el mateix expedient que en el cas de que s'obri i en el cas de que s'executi, doncs acabarà fent una proposta determinada, no? Però diguem-ne de que no ens pertoca, en aquest cas en el Consell no li pertoca decidir si hi ha una sanció, si no hi ha una sanció, si hi ha un procediment, si n'hi ha un altre. Vull dir, són treballadors públics, els treballadors públics tenen unes eines per poder vetllar pel seu compliment de la normativa i, per tant, s'han d'utilitzar aquestes eines, siguin policies, siguin administratius o siguin juristes d'una administració pública. I aquest país, concretament en el cas del Mosso d'Esquadra, també hi ha els processos propis per analitzar i, en el cas de que s'hagi extralimitat l'ús de la força o l'ús del que sigui, doncs, evidentment, tot el procés es pot utilitzar en contra d'aquesta persona. Hem de vetllar perquè tots complim el que estem obligats a complir. Es marca algun termini per prendre aquestes possibles decisions? No, com li dic, el procés no depèn del polític, no? Només faltaria això de que ara els polítics decidíssim com sancionem o com deixem de sancionar o com perdonem en els treballadors públics que fan, diguem-ne, o que no s'ajusten al compliment, en el cas que no s'ajustin, al compliment d'una legalitat, no? Per tant, els polítics no ens pertoquen. Hi ha unes eines garantistes que són les que han de vetllar per tot això i el procés serà el que sigui. El que ens hem d'esforçar és que es compleixi aquest procés, que es garanteixi que en el cas que hi hagi hagut alguna mala praxi s'actuï amb fermesa davant d'aquesta mala praxi i perquè això no ens torni a passar. M'ha dit que ahir va parlar amb Quim Torra, amb el president de la Generalitat, oi? Sí. Permanentment vam estar en contacte amb el president de la Generalitat. Ell està fora del país i permanentment doncs, estava en contacte amb el president de la Generalitat. Efectivament, el president de la Generalitat està a Eslovènia i des d'allà ens arriben, des de fons de presidència de la Generalitat, que Quim Torra li dona de temps fins dimarts per prendre decisions a la conselleria. Li ha transmès això al president de la Generalitat? Sí, de fet, amb el president vam estar parlant, però no parlàvem del procés que estàvem parlant ara vostè i jo, d'uns expedients determinats amb uns treballadors. El president sap que, de fet, compartim permanentment quina és la feina que fem i deixem de fer, i sap que hi ha uns períodes determinats, i sí que vam creure oportú que, doncs, en les properes hores, de fet, tenim previst trobar-nos el mateix diumenge amb el president quan torni, i doncs, que de cada dimarts que tenim govern doncs, poder compartir amb tot el govern les decisions que s'han de prendre. Vol dir això que hi haurà relleus, que hi haurà canvis a la cúpula de la conselleria? Doncs a mi no em pertoca avançar-li a vostè ara mateix quan realment amb el president no hem pogut parlar profundament, no? I doncs, en tot cas, un cop ho tinguem amb el president treballat i diguem-ne, decidit, a partir d'aquí no hi haurà cap problema, ja sabem que sempre donem la cara i sempre intentem de ser el màxim transparents possibles i, per tant, sempre sortirem a explicar les coses i doncs, no hi haurà cap tipus de problema de poder-ho explicar, però primer anem a parlar amb el president i vostè m'ha d'entendre. Sí, l'entenc perfectament, però és el que li va demanar el president? Disculpi. Li pregunto si el que li va demanar el president de la Generalitat era que fes aquests canvis a la cúpula, que òbviament em diu vostè que encara no estan concretats, però si el que li va demanar Quim Torra era això. No, d'entrada, vostè quan parla de cúpula, què es refereix? És que diguem-ne que el cos de Mossos d'Esquadra és un cos jerarquitzat i, per tant, doncs, hi ha uns responsables màxims, hi ha uns responsables intermitjos, hi ha uns responsables inferiors, i a partir d'aquí doncs, els canvis es poden sometre a diferents. I això és una de les coses que vull parlar amb el president, però sí que és veritat que el president ha tingut molta incidència en tot aquest procés i n'està el cas. I, per tant, doncs, jo el dimonge l'acabaré d'informar i a partir d'aquí podrem prendre les decisions conjuntament amb el president. Quim Torra, l'1 d'octubre, ara en parlàvem a la taula, va dir als comitès de defensa de la República apreteu. Vostè vincula el que va dir el president de la Generalitat l'1 d'octubre amb el que ha passat, per exemple, en jornades com la d'ahir? No, jo crec que són coses molt diferents. Evidentment, quan el president parlava de preteu, volia dir, i n'he donat resposta en seu parlamentària,
quan deia apreteu, deia que vetlleu pel compliment dels compromisos que tenim nosaltres, els electorals, i la feina que ens pertoca fer, no? Per tant, quan deia això, deia apreteu. I és més, jo li vaig demanar a l'oposició del Parlament que també ens apretin a nosaltres perquè fem millor la nostra feina. Ara, d'aquí a que hi hagi grups minoritaris violents que pretenen fer de la violència el fil conductor del nostre procés, jo crec que hi ha una diferència molt, molt gran, de fet, abismal, no? Per tant, el procés català s'ha manifestat durant molts anys, hem seguit uns criteris democràtics, hem fet les coses d'una forma pacífica, i ara, perquè hi hagin quatre grups de radicals que vulguin, diguem-ne, que el relat passi a ser violent, jo crec que hem de defugir d'aquesta violència, hem de defugir d'aquest radicalisme i anar pel camí de la democràcia i del pacifisme. Si no, tenim molt a perdre. Els primers de tots, els presos, i repeteixo, els presos que estan ara mateix en vaga de fam. Estàvem tenint ara alguna dificultat amb la imatge que ens arribava des de la Conselleria d'Interior. No sé si hem pogut recuperar la qualitat de la imatge, companys. Doncs, perquè teníem només una última pregunta per fer-li al conseller d'Interior. No sé si el podem veure o no. En tot cas, sí, doncs li faig l'última pregunta, conseller. Gràcies per atendre'ns, per aguantar en aquest petit contratemps que hem tingut. D'aquí dues setmanes, el 22 de desembre, hi ha un Consell de Ministres que es farà a Barcelona, amb una possibilitat també d'una reunió entre el govern català i espanyol. Des de la Conselleria d'Interior, quins protocols estan preparant o quines notícies hi ha sobre possibles manifestacions que hi hagi al voltant d'aquesta visita del govern espanyol en ple a Catalunya? Bé, d'entrada, vostè sap que el govern ja, i la mateixa consellera Artadi ja es va mostrar, diguem-ne, a favor de que hi hagi manifestacions i que hi hagi protesta. I el govern de l'Estat espanyol ha de saber que venir a Catalunya quan té la repressió com a eina a un país en el qual pacífica i democràticament pretenem exercir la nostra llibertat de decidir el nostre futur, és venir a provocar, no? I més quan no venen amb solucions, perquè al cap i a la fi el que hem pogut comprovar és que del govern del Partit Popular al govern del Partit Socialista no hi ha hagut cap canvi. Ans al contrari, tot continua igual. I la consellera Artadi ja va detallar les mesures o els exemples en els quals tot continua igual. És per això que quan vinguin venen amb un to provocador en el qual venen no a donar-nos cap resposta, sinó a continuar o a mantenir aquesta repressió que estem patint els catalans i catalanes, i concretament els exiliats i els presos. Per tant, tenim dret a manifestar-nos, tenim dret a mostrar el rebuig a aquest govern de l'Estat espanyol. Ara, de queixar-nos, de manifestar-nos, a exercir la violència, jo crec que hi ha un món. I, per tant, el que crec és que hem de reflexionar tots plegats en aquest país per dir, escolta'm, la violència no forma part de les nostres estratègies, i, per tant, les abandonem com hem fet fins ara i estem on estem gràcies al procés que hem seguit. De fet, tot el món ens està mirant. En el que s'exerceixi la violència, el relat de l'Estat espanyol ja forma part de la nostra derrota. Per tant, la violència l'hem de fer fora dels nostres carrers. Miquel Buch, conseller d'Interior, li agraïm les explicacions avui en directe aquí, als matins de TV3. Gràcies a vostès, bon dia. Que tingui bon dia. Les explicacions que ens feien, mentrestant vostès veien a la part inferior de les pantalles que el president de la Generalitat, Quim Torra, des d'Eslovènia, ha anunciat que farà un dejuni de 48 hores abans del 21 de desembre. Per tant, en les dues pròximes setmanes que el president de la Generalitat farà aquesta...